Ens hem reunit aquí en aquest espai per presentar-vos les principals novetats de la Fira de Sant Lluc d'enguany, que sabeu que celebra els 700 anys, i ho fem en aquest espai perquè és un espai que volem que sigui protagonista en aquesta edició del 2015. Es consolida un model que ja vam dir l'any passat que ens sembla que és un model d'èxit de la Fira de Sant Lluc, i que es basa en primer lloc en un protagonisme màxim dels sectors econòmics i culturals de la ciutat. Això ens sembla bàsic. La segona característica que volem també anar consolidant, que és tota l'organització dels esdeveniments, es fa al centre de la ciutat. Aquest també va ser un canvi que vam començar el 2011 i que ens sembla que dona bon resultat i que volem continuar. I en tercer lloc, que anem incrementant cada any el nombre d'activitats que es fan per les famílies, per als infants durant la fira. I la tercera, que fem també un esforç molt important, i Josep Maria Ginebreu us ho explicarà, per donar importància i valor a la fira ramadera. De fet, hi ha un canvi de lloc, que és aquesta parcel·la que tenim aquí al darrere, que ens permetrà créixer, i fem també un creixement important en quant al nombre de bestiar, que doblarem el nombre de bestiar respecte a altres edicions, arribant gairebé als 150 caps que hi haurà ubicats en aquest espai. Per tant, farem un esforç molt important perquè en aquests 700 anys l'origen de la Fira de Sant Lluc, que és la Fira Ramadera, doncs tingui un espai molt més important que en altres edicions. Com a novetats aquest any, la primera, com us deia, 700 anys de la Fira de Sant Lluc. Això ens ha portat a organitzar actes des del març fins al novembre, amb una concentració molt especial d'esdeveniments ara en aquests propers mesos. Octubre i novembre és quan es concentren doncs, a la majoria d'activitats. Per tot i això, doncs, ja n'hem fet alguns des del març. Potser com a elements destacats, l'edició durant aquest any de 4 publicacions que recuperen la memòria de Sant Lluc. Una ja l'hem presentat, que va ser el llibre d'en Jordi Casas dels 700 anys de la Fira, però en les properes setmanes presentarem el conte de la faràndula, aquest any dedicat a la Fira de Sant Lluc, que es presentarà el dia 10 d'octubre. També un llibre sobre els 60 anys de la Fira del Dibuix, també és una novetat, un llibre que edita el Patronat del Dibuix i que ha escrit en Josep Morlà. Hi haurà també una presentació especial de la revista Les Garrotxes, que es dedicarà a les fires i en concret a Sant Lluc, que també doncs, farem el dia 16 d'octubre. També un acte de reconeixement a totes les persones que durant molts anys han col·laborat i han ajudat a que celebrés la Fira Ramadera, un acte que farem la setmana vinent. I també, deixeu-me destacar, un acte al novembre, que és aquest 8è concurs del cavall pirinenc català, que per primera vegada es farà a Olot el 14 de novembre i que serà l'acte final de celebració d'aquests 700 anys. Pel que fa a la participació d'entitats, participaran 50 entitats de la ciutat. Això suposa un 32% més que l'any passat, per tant, un increment important. En quant a activitats que es programen, estem parlant de 131 activitats, això representa un 9% més que el 2014, per tant també aquí incrementem, amb una especial incidència com ja s'ha fet en altres anys, amb activitats familiars. Tenim 14 espais firals diferents repartits per tota la ciutat, això també és un 40% més que teníem l'any passat, perquè us en feu una idea, hi haurà una ocupació d'uns 25.000 metres quadrats, per tant un nombre molt important. I en quant a expositors dels diferents espais, en total són 382 expositors, que això representa un 16% més que el 2014. Des del Patronat de la Fira del Dibuix continuem com a cinquena edició, per dir-ho d'alguna manera, sota el que denominem Olot Dibuixa, que considerem que és un paraigües, no? un embolcall en el que realitzem diferents activitats relacionades amb el dibuix i on l'eix central continua sent la Fira del Dibuix, que enguany se celebra la 60a edició.
Comencem el cap de setmana anterior, com vam fer l'any passat, que creiem que ens va funcionar molt bé, el dissabte 10, on realitzarem els tallers, que són gratuïts. Són tallers oberts a totes les edats. Aquest any va relacionat el dibuix i el retrat, i aquests tallers es realitzaran al Firal. I mentre es fan els tallers hi haurà els retrats de dibuixants en directe, on diferents professors i alumnes de l'Escola de Belles Arts realitzaran dibuixos al natural de la gent que vulgui. També continuem realitzant el mapping, que ja vam fer l'any passat a l'Ajuntament, on tothom que vulgui podrà realitzar un dibuix, i aquest es projectarà a la façana de l'Ajuntament. Aquesta activitat durarà tota la setmana, és a dir, estrenarem el dissabte dia 10, però es projectarà totes les tardes durant la setmana fins a arribar al dia 18 d'octubre. Continuem el dijous, on farem la presentació, que ara us comentaven, del llibre, que és de la Fira del Dibuix a Olot Dibuixa, llibre que ha escrit Josep Morlà, amb pròleg de Domènec Moli, i que repassa els 60 anys de la Fira del Dibuix de la nostra ciutat. El divendres continuem amb una altra activitat que ja està molt més arrelada, que és la Fira del Dibuix a les escoles, on diferents escoles de la comarca realitzen la seva pròpia Fira del Dibuix, on cada alumne realitza un dibuix i ells mateixos es munten la seva fira a l'escola, i d'aquesta manera poden celebrar la Fira de Sant Lluc. I el mateix divendres al vespre projectarem la pel·lícula Summer's Wars, amb la intenció d'acostar el que és el cinema d'animació amb una col·laboració amb Cinemes Olot, i és una pel·lícula per a tots els públics i que realitzarem el divendres al vespre. Dissabte hi haurà la trobada dels Urban Sketchers, o dibuixants urbans, que es farà durant tot el dissabte, dia 17, i el diumenge, dia 18, acabarem amb l'acte central de la nostra entitat, com és la Fira del Dibuix. El que fa, doncs, a la Fira Rabadera, dir que la fira aquesta de Sant Lluc, 700 anys, s'ho val la pena. El bestiar va ser l'origen i va ser, doncs, el moll de l'os, doncs, durant moltíssims anys, doncs, d'aquesta fira. Va tenir la raó de ser, tenia una importància, doncs, social, econòmica, cultural, era, doncs, dos aconteixements molt importants, doncs, i que al llarg d'aquests 700 anys s'ha anat preservant. Val a dir que últimament, doncs, el tema, doncs, del bestiar, doncs, de fet, haver perdut, doncs, importància, i haver-hi ben un gent a la muntanya, doncs, havia perdut una certa manera una mica d'interès, però d'aquí, doncs, el mèrit, doncs, que un grup, doncs, de gent ha estat persistents i resistents i no ha volgut deixar perdre, doncs, aquesta fira, malgrat, doncs, que alguns anys, doncs, ja s'havia fet molt poca cosa. El passeig de Sant Roc continuava havent-hi transaccions i continuava, doncs, sent, doncs, la fira, sobretot del sector agrícola ramader, però també de la gent de la ciutat d'Olot, és a dir, o la gent de la comarca. I allò, doncs, que han fet bona, doncs, la dita que si no ens veiem abans per Sant Lluc a Olot. És una cita obligada, doncs, per tota la gent de la comarca i fins i tot de fora de la comarca. De la Fira d'Entitats, que normalment es fa a la plaça Major, on som més de 79 entitats, dintre de les quals, poder, per exemple, les associacions de veïns, que són més d'una vintena, estan unides només amb una entitat. Hi ha entitats com, per exemple, la d'Espais de la Garrotxa, que porta molts anys participant-hi, o com de noves, com per exemple el Club Escacs d'Olot o els de Protecció Civil. Des de l'Ajuntament s'han editat unes tovalles individuals que repartiran entre diferents restaurants de la ciutat, on hi ha un dibuix extret del llibre de la Faràndula dedicat a Sant Lluc, i els més menuts i no tan menuts podran buscar-hi 10 diferències i podran pintar-lo. Vull dir, llavors, i per l'altre, el dia 18, el diumenge, a 11:15, a la plaça d'Esteve Ferrer davant de Sant Esteve, farem una presentació de la mostra, o sigui, farem un tastet de mostra gastronòmica de la Garrotxa. Llavors hi haurà un cuiner o dos que ensenyaran a fer un tastet de manera molt desenfadada, és un acte obert a tothom, i el deixaran provar. A més, presentarem una mica les novetats que oferirem aquest any per la mostra gastronòmica. Portarem l'espectacle equestre a la plaça de Toros de Braus. Començarem a 11:15 del migdia i acabarem a 2:00. Farem diversos actes dintre el món del cavall, dintre el món de l'espectacle,
i amb molt d'èxit per poder participar un any més dintre els 700 anys de la Fira de Sant Lluc. El Motor Antic Garrotxa per nosaltres és una fita molt important, ja que aquests 700 anys per tota la ciutat són importants, però per nosaltres no els tenim, evidentment no tenim tants anys, però sí que els nostres inicis van començar amb la Fira de Sant Lluc. Van començar amb els tractors fa 15 anys i a partir d'allà va néixer el nostre club i vam poder tirar endavant. Per tant, la participació per aquí nosaltres ens agrada moltíssim, perquè realment és el lloc on comença tot el nostre club. En aquesta fira el que farem és una trobada de tractors el dia 18, al Firalet, com vam fer l'any passat. Es farà una exposició i una sortida, una cercavila i sortida per tota la comarca. Val la pena que els clients els agradi veure aquests vehicles de realment ja d'uns quants anys, doncs serà el lloc ideal per poder-los veure i farem una ruta per la comarca. Nosaltres, Òmnium Garrotxa, organitzem la 12a trobada de puntaires. Òmnium Garrotxa té diversos equips de senyores, tots són senyores, que fan punta al coixí. Les podeu veure si passeu per davant dels nostres locals a les tardes, i és una activitat que just nosaltres afavorim en quan entenem que forma part de la cultura popular nostra. Aleshores, és, com he dit, la 12a vegada que convidem no només a les nostres puntaires, sinó a puntaires d'arreu del territori que vinguin a exposar les seves obres d'art. Creiem que són obres d'art de cultura popular. També farem la Fira del Vehicle d'Ocasió, que també creix amb més concessionaris. Seran 11 concessionaris els que tindrem, amb més de 100 cotxes a l'espai firal, i que hi haurà també el Segueix el Fil a tota la zona del carrer dels Sastres, que aquest any es dedicarà a tot el que és el reciclatge. I hi haurà tallers, mostra de disseny, desfilades i doncs, tot el que és la tècnica de l'upcycling i la moda aquesta del clothing swap i que és el reciclatge de la roba, doncs amb possibilitat d'intercanviar roba, de personal shoppers, i bueno, hi haurà moltes activitats a la zona del carrer dels Sastres en aquesta tercera edició de Segueix el Fil.